Benvinguts a Sant Quirze, benvinguts a la Casa Gran, no?, que diuen a l'Ajuntament. Manel, benvingut. Un any més, ens trobem aquí pels Premis Mussol. Com sabeu, és una entitat que fa 23 anys que dona el Premi Mussol i com a entitat ells en donen 2 i nosaltres com a Ajuntament en donem 1. En aquest cas hem de donar la felicitació amb ells, no, Manel? Sí. I després el senyor Álvaro García, que és el ciutadà que aquest any se li dona el Premi Mussol. El company. I curiosament, ja ho diré el discurs, no? Però curiosament aquest any ha estat el primer que ha estat un clam de tot el municipi. Aviam, una, les gràcies per acceptar i 2, per ser aquí. No és fàcil, és a dir, a nosaltres ens costa molt. Clar, si fóssim allò l'Ateneu Barcelonès o no sé què, no sé quantos, doncs tu dius premi i s'hi apunta tothom, no? Però ser una cosa així petiteta, de poble, ja heu vist qui som. Has de pensar també una miqueta que el poble s'hi senti confortat amb les persones que esculls, no? I per això us volem donar les gràcies per haver vingut. Però per nosaltres és un orgull entenent que no hi ha poble petit, perquè penseu d'on venim. Venim de fa també 23 anys i fa 23 anys, diguéssim, no tot era la marató com ara se la coneix. I llavors, dels que som ara, doncs valorem molt 2 coses. La humilitat, i això ens és igual que sigui un poble, un premi, perquè venim d'aquestes 2 coses que són, per exemple, les activitats, les activitats que organitzen pobles grans, petits, però que significa mobilitzar tota una població. Això que teniu aquí, cada un de vosaltres, ens heu de dibuixar un mussol.